tenim tot, ho tenim tot. He pujat fins a Olopte, el poble on des de fa 2 anys viu el Joan Dausà. I va marxar just abans del confinament en busca d'una millor qualitat de vida per la seva família. L'haurà trobat? A veure, he trigat gairebé 2 hores a arribar fins aquí. Porto una marejada important, no he travessat No el t'han pagat Cadí. els túnels, heu fet la collada. M'has de convèncer que realment viure en un poble com aquest val la pena. Clar, mira quin ambient. Sí, i a mi em torro. A mi em torro. Aquí, quan els nens sortim de l'escoleta, això és un festival, eh? Amb les 8 famílies que formen l'escola, també, que ho rebenten. Però no, és un poble que hi deuen viure 15 persones, potser. O sigui, hi ha més gallines que persones. Però clar, això és Cerdanya. Això es rebenta el cap de setmana. I arriben tots els camacos. Arriben els camacos, que no sé què s'han pensat. Ja, ara en parlarem Exacte. d'això. Clar, tu ets un rostre conegut, una cara popular. Això de perdre la intimitat, perquè en un poble de tan poques persones no en tens d'intimitat, no et molesta una mica? Però és que aquí el que et passa és que la gent diu «Hòstia, no sabia que cantaves, que bo, ja et vaig veure l'altre dia a la tele». Ja està. Ja està? Sí. I no vas 2 dies més tard al bar i et comenten una altra cosa? No hi ha bar. I què en saps d'aquesta No hi ha bar? no hi ha ni bar. Sí. Tu tens com algú que viu al poble, com Déu mana, un hortet i 4 gallines teves... S'encantaria. Saps què passa? Hi ha una cosa no? que és l'ideal de viure al poble, que és casa 4 vents, el teu hort, el teu esplanada, el no sé què... Això... He de fotre molts discos per tenir això. Ja. Val. Sí que hem trobat aquesta cosa que tenim la sort, que és una caseta, que l'avantatge d'estar aquí és una casa amb jardí compartit, però com que ningú puja entre setmana, tenim un jardí de l'hòstia per nosaltres. T'hi pots passejar sol i en pilotes entre setmana que no passa res. De fet, a vegades te n'oblides que poden pujar entre setmana. Un cotxe. Un cotxe, podríem fins i tot aplaudir. No sap que ara mateix té por de venir i dir 2 càmeres, això és insòlit, no havia passat mai, endavant. El coneixes, no? Mira, estic mirant perquè crec que és algú que s'ha perdut. Ostres, doncs preguntem-li. Sí. Saluda. Adéu. Sí, és algú que té entre setmana lliure i se'n va d'excursió i tal, perquè no el tinc controlat. Sí, perquè anaven com amb xandall, No el tinc controlat. Això sí que... També penses, per què vivim en llocs en què hem d'anar al cap de setmana a oxigenar, si podem, a la muntanya i tal, perquè ens dona la pista de que entre setmana no estem com ens agradaria estar. Jo aquí un dimarts me'n vaig a dormir i dic, hòstia, unes estrelles, hòstia. Estic anant a dormir mirant el cel que la gent vol veure de vacances. La gent treballa tot l'any per poder gaudir d'això en el seu temps lliure. I la reflexió és, en el teu temps no lliure també pots gaudir d'això. Hòstia, es veu de puta mare, realment, a la muntanya, si tu pots combinar per feines, per les nenes és ideal, no? I més si no et fa mandra agafar el cotxe, no? I a mi no em fa gens de mandra i, per tant, que hi ha un sopar, baixo i pujo, no passa res. De veritat? O sigui, tu, vivint aquí, pots anar a Barcelona a sopar i tornes... A fer un vermut, sí. De veritat? Sí, és 1 hora i mitja. És 1 hora i mitja. Per favor, no és mandra. res. Què va? És res, a vegades. De veritat que és res. El cotxe, la ràdio, una trucada, 2 trucades, la música, et passa volant. Perquè tu ja sabies, abans de venir a viure al poble, fer una llar de foc i agafar llenya i aquestes coses, o què? El meu és molt camaco, realment. Sí, jo sí. No, pensa que soc de Sant Feliu, que fotem barbacoes, que era monitor d'esplai, amb fred, amb neu. Jo era un home de muntanya. Has d'anar cada dia per moure't a qualsevol lloc en cotxe. Qualsevol lloc, és a dir, anar a comprar al supermercat. Ens porten la compra ecològica. Sobretot ecològica, Home, per favor, vida sostenible. Ets un pijipi Comprar ecològic és pijo? Home, comprar ecològic és molt car. Això és diferent, és una prioritat. Perfecte, no, és una opció. Ara m'has convençut. Però clar, és una opció que no tothom pot escollir. Sí, d'acord, estic d'acord. Una altra cosa que s'hauria d'arreglar, no pot ser. Cert. A veure si estem canviant el món, així, amb aquest passeig. Exacte. Ara no estem arribant, perquè jo veig... Però estem arribant a una esglésieta d'Olopte. Aquí vam venir cantant Nadales amb els nens. Aquestes vistes una mica... Un dia todo esto será tuyo, eh? Ara estem... És el poble... Exacte. Una panoràmica preciosa.
Sí, la veritat és que és un poble una mica de pessebre. I està bé perquè està com a 2 quilòmetres... Estic venint al poble, veig? Sí, sisplau, vinga, una Però miqueta, el bec, ambaixador. a canvi de que des d'aquí es faciliti que es pugui venir i que famílies amb nanos i gent jove pugi. Repomplem la Cerdanya, me cago en dena, no? Doncs m'està començant a agradar el teu estil de vida, Vols que busqui alguna cosa per aquí? Busquem alguna cosa, però alguna oferta, si no... Un paller, m'han dit que hi ha un paller. Au, va, tira. Va, anem, perquè, escolta... No, venim un dia i fem un bon dinar.